xiquetes i xiquets, com esteu? Amb alegria? Clar, si estem jugant amb la poesia. Vegeu? Hi ha un redolí. Acabem de fer un redolí. Doncs això vosaltres ja segur que ho heu après. I de segur que ho domineu tant com jo i com qualsevol altra persona. Estem fent ara un altre joc. Anem a veure una altra cosa que es diu la personificació. Que no penseu que es puguen personificar certes coses? Mireu aquest poema de la Mar Pavón, un poema que es diu El melic es queixa. Sí, sí, no me mireu així, no em mireu així, no. Perquè resulta que els melics també poden queixar-se. Com que no? Es poden queixar els melics, es pot queixar la pata d'una taula, es pot queixar el guix de la pissarra que vosaltres escriviu, es pot queixar fins i tot un llapis. No penseu que pot fer-se això? Doncs anem a veure-ho amb el poema. Diu que el melic es queixa el melic. No tinc cap germà, no tinc cap amic. El melic es queixa el melic. Doncs anem a veure si podem fer que algú més faça una personificació. Mireu, agafeu les cartes. Agafeu-ne dues. Dues com per exemple aquestes. I teniu aquestes cartes ben guardadetes. Perquè això és un joc que hem de fer-lo cadascú per poder mostrar oralment, per a poder-lo dir parlant i diguent-ho de forma concisa i de forma oral el que vosaltres digueu, el que vosaltres penseu. Poseu-vos per cas. Tenim una vaca i tenim una cadira. Penseu que les vaques es poden asseure a unes cadires? Doncs jo vos dic que sí. I sí, perquè se pot personificar. Per exemple, pot dir la vaca: aquesta cadira no m'agrada perquè jo tinc el cul ben gros i es trencarà i em podré caure de tos. Vegeu? Ja tenim una personificació. I a partir d'ahir vosaltres, quines cartes teniu? Doncs jugueu, jugueu amb les paraules, personifiqueu-ho, perquè tot es pot personificar. I si no, així teniu el meu amic Evarist. Ell té tot l'esperit i totes les ganes de compartir-vos la poesia. Així és que, endavant, endavant, que la poesia és vostra.